Naps i Cols. Dirigit i presentat per Marc Pitarch. Bones, Neus. Bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Molt tranquil·la. Moltes gràcies per haver vingut. No, gràcies a vosaltres per convidar. Sempre és una experiència veure com es fa un podcast. Bueno, no sé si som el podcast tipus, però... No? Però n'hi ha de molts tipus i Sí. de moltes maneres de fer. Per tant, sempre és interessant. Aquí intentem cuidar la gent que ve i que passar una estona divertida i Espero que sí. esperem que sí. Si no, m'ho Bé. dius després. Perfecte. Molt bé. Això és Naps i Cols, un podcast de converses en el que bàsicament fem un repàs biogràfic i professional de la persona convidada. Normalment tenim dues col·laboracions. El Víctor Oller, que fa un tall especial pel convidat, però justament avui no podem comptar amb el Víctor, lamentablement. I d'altra banda, doncs, en Giga Zero, que és el germà petit del malauradament traspassat Maga Zero, doncs que sempre té una pregunta preparada per la convidada. I ja a la part final del programa el que fem és que li demanem a la persona convidada que ens proposi una cançó i una notícia per parlar del que ella vulgui. I avui amb tots vosaltres, Neus Bonet. Què tal? Doncs molt bé, molt content que estiguis aquí, la veritat. També et diré una mica nerviós, això de tenir la presidenta de Ràdio i Associació de Catalunya aquí. Ja veus com- tu. No, home, no. Bueno, i la trajectòria que tens de més de 40 anys aquí, doncs, bueno, jo soc psicòleg, vull dir, de ràdio n'he fet molt poqueta i No m'analitzis, eh? No, Ah, per res, per d'acord. res. Molt bé, no, doncs mira, arrenquem. Neus Bonet, periodista amb una llarguíssima trajectòria a la radiodifusió catalana, Catalunya Ràdio, Ona Catalana, Ràdio Reus, entre d'altres. Ha estat professora de les universitats Pompeu Fabra i Ramon Llull, així com degana del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Actualment és presidenta de Ràdio Associació de Catalunya. Recentment jubilada, fa escassament 2 setmanes, acaba de rebre el Premi Ofici de Periodista 2024. Afegiries alguna cosa a aquesta breu descripció, Neus? No, em sembla que no t'has deixat res. Un resum del que he fet, que es resumeix en una paraula, ràdio. És que és el que més m'agrada i és el que he entregat la meva vida, per dir-ho així, la meva vida professional. I també la personal, perquè ara que no hi treballo, torno a l'altre cantó, no? I escolto ràdio, molta ràdio. M'agrada. És un vici. Nascuda a Barcelona el 1959, si bé de ben petita vas mudar amb la teva família a Reus. Recordes alguna cosa d'aquells primers anys a Barcelona? No sé amb quina edat vas marxar a Reus. 4 anys, però sí que recordo alguna cosa perquè regularment, o sigui, la meva mare, tots els meus germans que venen darrere meu, les meves 2 germanes les va voler tenir també aquí a Barcelona. Llavors tornàvem al pis que encara manteníem i tens records de petites coses. Clar. Sobretot sempre recordo molt un telèfon de plàstic rosa i amb una trona, i allà ja vaig començar a les meves tabarres perquè la meva mare em deixava la trona amb aquest telèfon i jo amb el telèfon podia estar hores parlant, explicant o fent sons. I això també ho explica sempre la meva mare. Diu, de fet, de no callar mai n'has fet un ofici. Que bé, que bona. Sí. Molt bé, mira, una pregunta que sempre fem, en aquest cas va una mica enganxat perquè vas marxar de Barcelona amb 4 anys, però una de les primeres preguntes és com era la Neus Bonet quan tenia 6 anys? Què em diries dels primers anys de Reus? Dels primers anys de Reus, doncs, una escola de monges franceses que no només et parlaven en francès habitualment, perquè l'oïda i tot, no? Quan ets més petit tens el cervell de plastilina i tot és molt més fàcil per aprendre llengües, i una professora que em vaig estimar molt, la professora Teresa, i bé, no tinc bons records d'aquella escola, sí, la veritat és que sí. Eres bon estudiant? M'agradava molt estudiar, m'agrada. És a dir, jo sempre dic que si hagués estat milionària em hagués passat la vida fent màsters i coses així, m'agrada, sí. Sí, molt. Però, bueno, sí, vaig treure bones notes, sí. El que em sembla que l'únic que vaig treure pitjor notes és amb labores de l'hogar. Això, sort que la meva àvia era modista i em treia molt... O sigui, les notes que treia era perquè ella em feia els treballs de cosit, d'aquest tipus de coses a les quals no hi tinc tanta traça. Molt bé. Escolta, amb quina edat entres a la ràdio per primera vegada?
Si no recordo malament, amb 21 anys. Ok. Sí. No sé ni si els havia fet, sí, I- sobre aquesta edat. I com hi vas a parar? Doncs hi vaig a parar perquè el meu company, que treballava a Ràdio Reus i era disjockey, em va dir, busca'n algú per posar discos de matinada. I vaig dir, jo, diu, presenta-t'hi. I m'hi vaig presentar i mira, des d'aquell dia que no me n'hi he mogut de la ràdio. No hi ha hagut cap, a més, no hi ha hagut cap interrupció, que això a vegades és molt difícil, perquè no et guanyes bé la vida fent només unes hores de Clar. ràdio o de disjockey. No ara, també fa anys, Clar. era el mateix. Aleshores entenc que abans dels 20 anys ja escoltaves moltíssima ràdio i la Sí. ràdio era... Sí, a casa meva la meva àvia era molt de tenir tot el dia la ràdio posada, la meva mare també, i amb els meus germans ens llevàvem d'hora per estudiar, però teníem la ràdio posada. Per tant, jo a casa no sé fer res si no tinc la ràdio al costat o a dintre del PC mateix la connecto, perquè quan hi ha molt silenci no em puc concentrar. Em concentro quan hi ha la ràdio i a vegades fins i tot la tele. Les dues coses, sí. Els meus companys de la ràdio sempre em diuen, en sèrio que has de tenir 3 ràdios amb 3 emissores diferents? Perquè jo no em puc concentrar, llavors me n'he d'anar a treballar en un racó. Molt bé. A Ràdio Reus, si no tinc mal entès, posaves música de 2 a 7 de la matinada. Correctíssim, sí. Déu-n'hi-do, perquè quins horaris, eh? Sí, però eren els horaris que se sabien en aquella època. Clar, la gent de Reus, la zona d'oci de Reus era Salou Cambrils. Llavors aquella era hora de cotxe i tal. I en Josep Maria Martí, que llavors era el director de Ràdio Reus, volia tenir algú en directe tota la nit per fer, bueno, doncs per capturar el públic, no? I sí, eren aquelles hores. A les 7 ja entrava la programació rutinària, però no hi havia gravacions. Aquelles hores eren en directe. I podies posar la música que volguessis. La que volies. Sí. Sí, que això, bueno, clar, anaves a la discoteca. Aquest, un més llarg passillet en el lavabo, un de més curt, sí. No hi havia un criteri de direcció d'escolta'm aquesta línia o que fos, No. Era absolutament lliure. He llegit que t'agrada molt la música. Molt, sí. No puc entendre el món sense la música. Sí, m'agrada molt. Tot tipus de música. La gent diu, t'agrada la música electrònica? Tot, m'agrada tot. Hi ha coses que m'agraden més, hi ha coses que m'agraden menys. Soc d'una època en què el funk i el soul eren molt presents, però m'ha agradat veure molta l'evolució musical, no? I encara ara. Sí. Però si haguessis d'escollir un estil de música, et quedes amb la música així de... Música d'ànima negra. Ànima negra. Sí. Algun autor, algun cantant femenina? No m'agrada posar noms perquè m'agraden moltes coses. M'agrada molt la Tina Turner, m'agrada molt la Diana Ross en èpoques primerenques, que després hi ha derives més comercials, que no és perquè estiguin malament i siguin punibles, però que són diferents. M'agrada molt els duets de jazz que feien el Quincy Jones i l'Stevie Wonder fa moltíssims anys. Vull dir que m'agrada. És el que més m'agrada, per dir-ho així. Compartim gust. Jo també la música negra, per dir-ho d'alguna manera, és la meva debilitat. Sí. Molt bé. Has explicat més d'una vegada aquell moment en què en Carles Franzino entra a Ràdio Popular de Reus i et proposa fer els informatius. Sí. Va ser així, realment? Sí, jo estava... A més, Ràdio Popular de Reus estava en una casa molt antiga i, per tant, hi havia com una doble porta, perquè et facis una idea, teníem com una eixida, una sortideta on hi havia una banyera d'aquelles metàl·liques d'abans. Tot era una mica especial perquè era un pis antic que es feia servir. Hi havia 2 portes. Jo estava posant discos a la Ràdio Fórmula. Jo ja havia demanat al director si em deixava fer alguna entrevista perquè m'avorria ja només fent això i em va dir, sí, tu mateixa, d'autors locals, de gent que fes coses, que publicava llibres. I un dia, Carles Franzino creua, ell feia els informatius, nosaltres estàvem a la Ràdio Fórmula, em va dir, per què vols fer informatius? Vaig dir, ja, provem-ho. Mira. Us coneixíeu amb Franzino, per això? No, ens vam conèixer allà. Ens vam conèixer a Ràdio Popular de Reus. Jo no el coneixia, sabia qui era, perquè a més l'havia escoltat, però personalment no ens coneixíem. I estaves esperant que et passés alguna cosa així o ja estaves a gust punxant discs? No, jo no he tingut mai clar que allò de dir tinc un projecte, jo el que voldria a la vida és això, no ho he tingut mai clar. El que he tingut molt clar és el que no volia. I el que m'agradava era fer això. I de moment, doncs, mira, en aquell moment no tenia un plantejament de dir vull anar a més. I era un moment també en què la COPE estava per decidir què volia fer. Vam passar per estadis d'haver de fer un acord, vam fer un acord amb Ràdio Salut, i llavors havies de donar un consell entre disc i disc, podies posar els discs que volguessis, però al final era allò de prendre una pastilla perquè si no tindràs artrosi o uns missatges que ens donaven fets.
d'acord amb Ràdio Salut. Això va durar poquíssim, perquè era molt avorrit. I ho locutaves tu. Tot ho fes tu. Sí, sí. Mira, volia preguntar-te si ens podries explicar què era el Clan de l'Avellana. El Clan de l'Avellana eren una sèrie de periodistes que vam començar a Ràdio Reus, a Ràdio Popular de Reus, i que després van desembarcar un bon dia a Barcelona, com l'Andreu Buenafuente, el Ramon Juncosa, el Carles Franzino, el Josep Maria Àries, la Cristina Ferrer, com n'hi ha hagut Xavier del Grasset, Maresme. també? Xavier Grasset, senyor. I me'n deixo, Sí, segur sí, que sí. me'n deixo, i em perdonareu perquè la llista és molt llarga, hi havia molta gent. La Montse Llussà també, vull dir que hi havia molta gent. Però igual que hi havia, quan jo vaig arribar a Catalunya Ràdio, el pool dels periodistes del Maresme, que n'hi havia molts, no?, en aquell moment, doncs són un grup de gent que han fet el salt possiblement perquè no s'han pogut continuar guanyant la vida localment, no? O perquè han tingut ofertes i els ha interessat més, però va ser aquest desembarcament. Llavors ens deien, com que veníem tots al Baix Camp, en Josep Maria Girona també, en Xavier Bas, en Josep Maria Martí, sí, tots veníem d'això, del Baix Camp, i el Baix Camp, l'Avellana. I teníeu relació entre vosaltres? Amb alguns més, que amb altres sí. Depèn, perquè hi ha moments que cadascú té la seva vida, les seves famílies, però sí. Mira, l'altre dia també em va trucar per felicitar-me pel Premi Ofici de Periodista al Carles Franzino i feia molt de temps, molt que no parlàvem. Molt bé. Al setembre del 1987 es produeix a Cadena 13 un canvi en la direcció. En Jordi Riba entra substituint a l'Enric Frigola. I amb ell es produeixen diversos canvis a l'emissora. Un d'ells és que el programa Els Malla Musicals, presentat per Albert Malla, passa a dir-se La 13 en forma, a emetre's a primera hora del matí i a incorporar algunes persones a l'equip, com ara Neus Bonet. Però crec que tu ja portaves uns mesos treballant a l'emissora, oi? A Cadena 13? És que va ser quan a Ràdio Popular de Reus em vaig quedar sense feina, em van dir busquen gent a Cadena 13 i Cadena Catalana, que era la Rambla. I vaig agafar un autobús, el primer lloc que vaig aterrar a Cadena 13 se'n van quedar, i llavors em van dir, ja pots començar dilluns. I vaig dir, un moment, perquè encara no he de donar com a mínim 15 dies de marge. I llavors, entre setmana treballava a Reus i el cap de setmana treballava a Barcelona, a Cadena 13. I així vaig estar 3 o 4 mesos fent informatius al cap de setmana. Informatius. Sí. Ok. Després, la proposta d'entrar a la 13 en forma venia directament de l'Albert Malla? Va venir de la direcció. De direcció. Sí, hi havia l'Alfons Bertran, l'Albert Malla i jo, que érem els 3 que fèiem. Jo feia les notícies, sèrie. El Malla feia les seves bromes i posava la música. I amb l'Adolf anàvem fent la part més... Ell feia més part magazine i jo la part més estrictament noticiable, allò de tant en tant de dir, bueno, acaba de passar això, ha sortit un teletip que explica que no sé què. He vist una foto d'aquella època, surt Albert Malla, Toni Sánchez, Jou Bascuñana, Carola Pujol, Gemma Gallent... Què en recordes d'aquells anys a la Cadena 13? Tinc molt bons records, perquè va ser l'inici, l'arribada aquí a Barcelona, en què, clar, tens molts més mitjans, tot i ser una privada, tens molts més mitjans que no tens en l'àmbit local, que és una molt bona escola, és veritat, però el sistema de funcionament era molt diferent, i a banda jo no coneixia ningú, i em van acollir superbé, vull dir que amb això no em puc queixar i vaig aprendre moltíssim. La Carola feia molta canya i feia molt riure, però sempre t'explicava coses i t'ajudaven els petits trucs radiofònics a dir, escolta, això és millor així, a veure com ho veus tu. No, tinc molt bons records, la veritat. El Toni Sánchez també, com a tècnic, ens va ajudar moltíssim. El 1989 fas el salt a Catalunya Ràdio, en una primera etapa que dura uns 10 o 11 anys. Recordes com es va produir aquell canvi de Cadena 13 a la ràdio pública? Sí, perquè Cadena 13 s'ho van haver de vendre, ho va comprar la COPE, i mentre estaven decidint també els canvis de programació, què faríem, què no faríem, clar, quan hi ha situacions com aquestes que n'he viscudes un parell o 3, hi ha com molta sensació d'inseguretat, no? I un dia estava a la discoteca de la Cadena 13 ja comprada per la COPE, ens van dir que sí, que se'ns quedaven a un grup de gent, altres van haver de marxar, els van acomiadar, i em va trucar Catalunya Ràdio, em va trucar el Josep Capella. Escolta, vindries a parlar amb nosaltres, que ens interessaria, i vaig dir, a parlar sempre estic disposada. I vaig pensar, Catalunya Ràdio. Però t'he de dir que la primera reunió va anar molt malament. Ah, sí? Molt malament. Perquè quan vaig arribar, ells volien que jo anés a Tarragona i em quedés a Tarragona. I jo acabava de desmuntar el meu pis de Reus,
acabava de vendre'm i col·locar tot el que tenia perquè vaig trobar feina a Barcelona i els hi vaig dir que no. Van quedar molt parats. Quan vaig sortir vaig pensar, ets imbècil, t'has tancat les portes a Catalunya Ràdio, estàs com una cabra, però vaig pensar, jo ara no vull tornar allà. Tinc la feina aquí? No. Total, va quedar així i al cap d'una setmana em va tornar a trucar al Capella, em va dir, vine, que parlarem una altra vegada. Vaig pensar, bueno... I em va dir, doncs vés a Tarragona a cobrir la baixa maternal de la Carme Cassanyes, que estava de baixa per maternitat, i quan acabi la baixa em comprometo a tornar-te. Hi va haver moltes pressions perquè em quedés, però va complir la seva paraula i vaig tornar a Barcelona. Molt bé. Sí. En aquella primera etapa a Catalunya Ràdio vas estar en diversos programes, com el Catalunya Matí, del que n'eres presentadora i editora, però també va ser sotsdirectora al Catalunya Vespre, presentadora al magazín de tarda L'Aparador, del programa Mites del segle XX o també de l'Hora per a Novis durant l'estiu del 95, entre altres. Volia preguntar-te, com recordes l'ambient de treball a Catalunya Ràdio aquella època? De molta il·lusió, perquè s'havien de descobrir encara moltes coses. Era una època en què, no et diré que tot estés per descobrir, però hi havia moltes coses a fer, hi havia molta creativitat. Jo recordo allò de dir, home, idees radiofòniques que a vegades penses, a mi no, això no se m'ha ocorregut, no? I és molt bona idea, portem-la. El treball d'equip, la veritat és que molt competitiu també, perquè hi ha gent molt potent i molt formada i estaves molt, saps? A mi m'agrada molt veure i aprendre de tothom. Quan ho dic, a vegades la gent es pensa que és una frase feta, no és així. Veient a vegades només treballar algú o com edita els talls de veu o com fa un muntatge a qualsevol tècnic, penses, avui ja he après. O sigui, aquella part de no te n'aniràs a dormir sense haver après alguna cosa, a Catalunya Ràdio i a la primeria va ser espectacular. Hem sentit el Jordi Basté dient que reieu molt en aquella època. Recordes alguna anècdota? Reiem molt perquè és que jo no podia evitar. I sí que recordo, això, que el director, en Pau Descansi, en aquell moment, el Lluís Oliva, em va cridar i em va dir, és que sembla que no hi siguis tota, rient d'aquesta manera. I li vaig dir, a veure, d'entrada, les persones estem fetes de tristor, de seriositat, però també de riure. I aquest espai amb ells és així. I si no, no el fem, perquè jo no em puc aguantar. Jo és que no podia, de veritat, és que em feien riure molt, perquè eren molt àcids, tenien un sentit de l'humor, molt coneixent del que se'n volien enfotre, ho treballaven superbé. I a més, de qui estic parlant? Estic parlant del Sergi Pamis i del Quim Monzó. Vull dir que jo, quan em van dir, si vols, pots tenir aquests col·laboradors, més en Jordi Vendrell i en Ramon Bernils, que estava al despatx de la meva cap de programes, la Cristina Ferrer, és veritat, o no sé, hi ha una càmera oculta o alguna cosa. No, diu, sí, si vols. Dic, home, clar que vull, només faltaria. Sí, va ser una època d'aprenentatge brutal, molt. Aquesta és com la part divertida. L'altra cara de la moneda és que havies tingut, com diuen en castellà, tus más i tus menos, no? Amb la direcció de la ràdio. Sense anar més lluny, per exemple, en la teva sortida del Catalunya Matí, no? Te'n recordes com va anar? Vam presentar una ponència al Congrés de Periodistes, que havia de ser anònima i no ho va ser, amb unes companyes, i es van enfadar molt, i a mi es van enfadar molt. I llavors el cap d'informatius es va sentir molt traït i es va voler desempallegar de mi. I el Lluís Oliva em va recuperar per fer la tarda, perquè també estaven buscant algú. I li he d'agrair sempre, jo sempre li vaig dir això, dir que sí. Però era perquè nosaltres volíem dir com es treballava, si hi havia més o menys censura, com havien de ser els mitjans públics. Teníem també ganes d'expressar-nos i totes érem dones, Ja. Això sempre... I era una època, et parlo de fa molts anys, per tant era una època en què aquestes coses encara no eren o no estaven tan clares com estan avui dia, no? Dels rols, els papers, els respectes, etc. I van així. Jo t'he de dir que de les parts aquestes soc una persona, o he intentat sempre ser molt positiva. Això no vol dir que no m'hagin afectat algunes decisions, però com a tothom, tothom ha estat víctima, per dir-ho així, d'un moment en què tu et sents en la plenitud i que continuaries i et diuen, mira, no, volem fer un canvi. Jo sempre vull pensar que n'hi ha que en saben més que jo i que prenen les seves decisions. I després, quan he estat cap de programes, t'adones, no?, de que tu també vols tenir el teu projecte de graella, o tu i el director i el cap d'informatius teniu una idea. I aquí és on vaig aprendre també moltíssim a dir, clar, només que triïs, és a dir, si jo no trio tu i trio un altre, tu ja et sentiràs menys tingut. Per tant,
s'ha d'intentar empatitzar amb un cantó i amb un altre. No, sens dubte, ser I cap positivar-ho. és complicat. Però, Sí que és complicat, perquè però més a també hi ha- Catalunya Ràdio, perquè clar, hi ha molts projectes, tots són molt bons, alguns no, alguns ja, bueno, com en qualsevol jurat de premis, que n'hi ha uns que quan els veus ja dius, mira, és que no arriba. me'n llegiré, però ja veig que no, perquè és irregular, està mal escrit, però n'hi ha que són molt bons. I clar, hi ha un moment en què tot no hi cap. No? Ara és diferent, perquè tu pots fer podcast, no? de coses que no tindran presència a l'antena perquè creus que la sistematització o la freqüència d'aquella informació o d'aquella tertúlia va molt millor en el podcast. Ara es pot fer, abans no es podia fer. Clar. Era diferent. I, per tant, al moment que tries ja estàs enemistant amb una part Sens de la dubte. gent. Però jo penso que la diferència també està en les formes, no? És a dir, és diferent que si t'he de dir alguna cosa, doncs t'ho digui a la cara, et porti al despatx i et digui, mira, hem pres aquesta decisió, que enterar-te per mitjà de comunicació o d'una altra manera, no? Sí. I em vaig enterar que em treien el Catalunya Matí. Bueno, a mi no, però els que fèiem el Catalunya Matí, doncs, de vacances a la platja a Eivissa. Allà vam comprar el País i un company que anàvem, sembla que no faràs el Catalunya Matí la temporada que ve. Dic, i això? Diu, bueno, és que han fitxat la Maripau Domínguez. Molt bé. Vaig trucar al Capella, li vaig dir, torno, perquè vaig pensar, bueno, igual encara soc a temps de buscar-me la vida a la Ser d'Eivissa. I em va dir, no, vine. I aquí va ser on vaig passar a fer de sots editora amb el Ramon Pellicer, que va ser, vaig aprendre moltíssim, perquè el Ramon és algú que és molt organitzat, sap editar perfectament i sap el que vol, i era un aprenentatge espectacular. Sí. Vull dir que d'una cosa que penses, ostres, ara que m'estava agradant fer això, que també era un horari que Déu-n'hi-do, perquè entràvem a les 12 de la nit i plegàvem a les 9 del matí. Déu-n'hi-do, O sigui, a les 6, que ja no podies gaire més, havies de posar-hi molta energia per despertar la gent i fer el programa de 6 a 9. Déu-n'hi-do. I clar, i anar-te a dormir a les 8 del vespre. O abans, no? Clar, es podia. Dormies molt poc. Jo he dormit molt poc. Sempre el meu metge em diu, t'escurces la vida quan dorms poc. Dic, jo també t'estimo. Què vols fer-hi, no? Que els diguin els infermers, els metges que estan de guàrdia, que també treballen, que les empreses que treballen 365 dies, 24 hores, alguna vegada t'ha de tocar. Passa que a mi m'ha tocat molt, el dels horaris xungos. Sí. Escolta, volia que parléssim també de l'Hora Pro Nobis, que és un programa que fèieu als caps de setmana, un estiu, no? L'estiu 95. Sí. Volia preguntar-te, com definiries l'experiència de treballar en un programa satíric i irònic, especialment al costat de figures com el Sergi Pàmies? Doncs difícil. Sí, perquè jo no tinc aquesta capacitat que tenen ells, i sobretot que té el Sergi, no? Ell, quan escriu, no? O quan parla, ja va directament, ja té la idea al cap. Jo no tinc això. Jo tinc altres registres, però no tinc sentit de l'humor, però no el tinc amb aquesta capacitat que té ell. Llavors era molt cadascú el seu paper, i llavors va funcionar, perquè era ell, i a més aportava informació que era molt curiosa, i jo amb el meu registre d'escoltar-me'l, de posar algun comentari, però el pes del programa era seu. Això estava claríssim. El Pàmies és un gran explicador d'històries. No? És aquesta gent que quan parla te l'escoltes perquè... Sí, i hi ha molta gent que em diu, a mi no m'acaba de convèncer, però quan parla t'enganxes. I penso, sí, és que és això, la gràcia que té. Sí, la tècnica, l'experiència. Mira, arribats a aquest punt del programa, crec que és un bon moment per deixar passar el Giga Zero, que com et deia és un col·laborador que té una pregunta per fer-te. Et sembla que el deixem passar? És fàcil la pregunta? No ho sé, a veure què té per preguntar. Vinga. Va, Giga Zero, ja pots passar. Ja sóc aquí! Escolta, avui comporta't, que tenim aquí la Neus Bonet. Jo? Si jo sempre et porto bé! Ara que tu, mira que portar la Neus amb la trajectòria a la ràdio que té de més de 40 anys, deus estar una mica cagat. Doncs sí, no t'enganyaré. Pebràs, et fiques en uns embolats. Va, Tòtil, pregunta. Vaig! Neus, mira, volia preguntar-te. Ara que parlàveu del Pàmies, el vas tenir de col·laborador al magazín L'Aparador, juntament amb en Quim Monzó, Quina dupla! Segur que us ho passàveu molt bé. En tens alguna anècdota? Passi-ho bé. Mira, l'anècdota l'explicàvem l'altre dia també amb en Basté, que és veritat que el primer dia jo estava
tan nerviosa, i a més, clar, els Monzó i Pàmies, i jo, que no era ningú i que baixava d'informatius, quan estava supertensa, ells van fer el seu rotllo, no me'n recordo ni de què van parlar, no me'n recordo de res, i quan van parar vaig dir, ja està, s'ha acabat, alguna cosa més? I després el Sergi explicava que van quedar molt frustrats, no? Perquè, clar, es van pensar que no havien encaixat i simplement era que no... És que no podia, era controlar els tempos, el tècnic, tot. Això el vaig tenir també del Ben Gestacio en aquella època. Però la veritat és que del primer programa en recordo molt poques coses, perquè estava molt nerviosa, molt nerviosa. I els vaig com despatxar. Moltes gràcies, bona tarda. I es van sentir com, ostres, això no ha funcionat, això no funcionarà. I ja està. Després sí va agafar ritme. Sí, va agafar ritme i va agafar... que m'agrada explicar que la gent es pensa que ells s'asseien davant del micròfon i el primer que se'ls ocorria, i no era veritat. Ells venien molt abans, nosaltres estàvem treballant, acabant guions, començàvem a les 4, i estaven allà fent un guió que després igual no servia per res, però el Monzó sempre deia, sí, però si un dia no estàs molt bé, el guió sempre hi és, i pots posar-t'hi. Després se n'anaven per les branques i acabava que no servia per res, però si algun dia hi havia hagut, estàs més cansat, el guió sempre hi és. És allò de la millor improvisació sempre és la que està escrita. És veritat, Sí. Mira, justament sobre això et volia preguntar si era difícil de combinar, no? Com el rigor periodístic amb aquesta faceta més humorística o satírica. Sí, no, difícil no. És com tothom, no? Hi ha un moment determinat que fas un informatiu, però després tens una altra manera de parlar de l'actualitat aprofundint en un magazín de tarda i passar-t'ho bé una estona i després tornar. Jo no crec que sigui incompatible, al contrari. És tenir clar, és a dir, no sortir rient per dir que s'ha mort no sé qui i no sortir en un espai humorístic estar com un tieso, com un rave. És a dir, saber adaptar-te a cada moment i a cada contingut, no? Que és la gràcia d'un magazín. Sens dubte. També en aquella època es van viure molts canvis tecnològics, no? Que imagino que van influenciar molt en la manera de fer ràdio. Hem viscut. Hi ha gent que diu que els periodistes tenen por del canvi dels canvis tecnològics, que sempre pensen que... No, escolti, jo, que no soc nadiua digital, perquè el més que bé faré 65 anys, he viscut el caset, el Revox, el minidisc, el no sé què, l'Irric, el Merlin, ho hem viscut tot i ens hi hem adaptat. I ara mateix és molt més fàcil treballar perquè amb un PC edites el so tu mateix, et muntes, fas el que vulguis. Per tant, de canvis tecnològics n'hi ha hagut molts i molt ràpids, però el que sempre hem intentat també des de, per exemple, el Col·legi de Periodistes és que en cada bugada no perdem un llençol. És a dir, que no se'ns retallin els drets i que per la tecnologia, no? És com ara, en lloc de dir-nos periodistes ja comencen a dir-nos creadors de continguts. Que dius, un moment, parlem-ne d'això. Sens dubte. No, però canvis tecnològics tots, la veritat. Ara, a més, diu, no, és que la ràdio ara és molt visual. Jo trobo que ràdio i visual és una mica un oxímoron, però bueno, si fa que la gent escolti, cap problema. El 1999 neix Ona Catalana, una emissora privada, però amb una clara vocació de país. Naixia de la fusió de diverses ràdios d'abast no nacional, per dir-ho d'alguna manera, però també de l'aliança de diversos empresaris, inclús el Grupo Z del periòdico, no? Era, doncs, una emissora amb moltes seus arreu del país. I si no tinc mal entès, tu vas tenir un paper important en el disseny de la redacció de l'emissora. Volia preguntar-te com t'arriba la proposta d'Ona Catalana? Doncs m'arriba això, de l'aparador vaig sortir perquè vam voler fer un canvi, venia en Jordi González i vaig estar treballant com a sots de programes, amb el que llavors era el cap de programes, en Jordi Català. Vaig aprendre molt, era una època de treure els programes fora i llavors fer tota la producció. I jo, tot el que és aprendre coses noves, sempre m'ha cridat l'atenció. Llavors vam portar el primer programa del Matí de Catalunya Ràdio amb l'Antoni Bassas, el primer programa que es va fer per inaugurar el Liceu després que es va cremar, que tot amb la prevenció el vam portar, tinc encara unes fotos que quan les veig se'm posa la pell de gallina, on havíem de portar el Xavier Solà a Falset a fer el suplement i vaig aprendre molt. Però un dia es va presentar en Josep Puigbó i em va dir, això és un foli en blanc, dibuixa la redacció d'Ona Catalana. I clar, vaig trobar que era un repte apassionant i me n'hi vaig anar.
No et va costar fer el salt? Dir, hòstia, deixo No, la... home, no, perquè era una mica tornar al que a mi m'agradava, que era informatius i Ja. era continguts i era antena, i feia l'informatiu del migdia, tot i ser, i després, quan vaig arribar allà, com que era una emissora privada, no podia haver-hi, vam dir, home, que va ser una idea d'en Cuní, una proposta d'en Josep Cuní, un cap d'informatius i un cap de programes. Va fer una direcció de continguts, no? Oh. I vaig estar com a directora de continguts i la veritat també és que vaig aprendre molt. Va ser una experiència i a més encara mantinc amistat amb persones, no?, que vam estar treballant allà. Que bé. Sí. Aquell mateix 1999 també va néixer RAC1, una altra cadena de ràdio privada amb la qual compartiu justament aquesta vocació de país, no? Volia preguntar-te, en què es diferenciaven les dues emissores? Bé, en principi, jo crec que RAC1 va néixer per ser molt més metropolitana i una catalana que, com tu ara explicaves, venia ja d'Ona Girona i de tenir diversos acords amb emissores com Ràdio Puigcerdà, que eren privades, també eren llicències privades, d'acord amb això, i tenia més, en aquell moment, més implantació a Catalunya que no RAC1. Però jo crec que van néixer amb projectes més o menys similars, de país, com deies tu, de tenir privades, que no només hi hagués una pública, sinó que hi haguessin emissores privades amb concepció de país. És a dir, perquè ja hi havia la SER, que emetia aquí, Ràdio Barcelona, Onda Rambla, etc. N'hi havia més, però en català tota la programació no. Per què creus que han tingut recorreguts tan diferents? No sabria dir-te, entre altres coses perquè jo crec que el projecte d'Ona Catalana potser es va voler emmirallar excessivament amb Catalunya Ràdio i després perquè el pastís publicitari a nivell de Catalunya dona pel que dona. I això ja es va veure de seguida. No hi ha tants diners o tanta inversió publicitària com per mantenir dues superestructures com aquestes. I després el favor del públic. Aquest és el de l'audiència, el que agradis més, no? És allò de dir caure en gràcia o ser graciós. Hi ha gent que ha connectat amb el públic, com el Jordi Basté, per exemple, no? I altres no hi han connectat tant. I ja està, i és així. He llegit també que els que vau anar a Ona Catalana, Catalunya Ràdio no es va poder fer excedència, però els que van anar a RAC1 sí, o coses perquè d'aquestes... hi va haver coses molt barrejades i a vegades explicar-ho és... La freqüència que tenia Catalunya Ràdio sobre la qual feia RAC 105, aquesta era de Ràdio Associació de Catalunya, perquè ens situem, és que no és gaire fàcil i la gent a vegades es perd i fins i tot a vegades me'n perdo jo. Hi va haver un moment en què aquesta freqüència, quan va caducar o es va haver de renovar, Ràdio Associació la va renovar per RAC1, RAC 105, que se'n va anar al grup Godó. Van marxar totes les persones que feien de locutors allà i fins i tot el director del canal, en Joan Puerto, i aquests van marxar amb una excedència perquè després han pogut tornar i encara alguns d'ells continuen a Catalunya Ràdio o a ICAT, etc. Jo vaig marxar a Una Catalana i no em van voler donar l'excedència. Vaig marxar igual. Ja és que quan ho tens clar... Després, amb el pas del temps penses, ostres, clar, són uns anys, són 10 anys en què jo no em compten en l'antiguitat. I hi ha un moment que dius, escolta, jo el que vull és fer la meva vida, ja està, i sense trepitjar ningú, vull dir, fer la meva, ja està, vaig marxar, ja està. El 2005 tornes d'Ona Catalana a Catalunya Ràdio per agafar el càrrec de directora de programes. Recordes com es va fer, com es va produir aquell canvi? Sí, van trucar també l'Oleguer Sarsenedes, que ja llavors era el director, i m'ho va proposar. No ens coneixíem. De fet, ell va trucar amb una altra persona, la que havia estat la meva cap de programes, però ella no podia en aquell moment, tenia un altre projecte vital en marxa i li va dir que no, i em va proposar a mi, va dir, truca-la o busca-la a veure si t'interessa. I ens vam posar d'acord. Contenta del... Sí, molt. Sí, perquè abans ja ho he insinuat i ho vull deixar molt clar, intento sempre positivar-ho tot. Em sembla que anar pel món amb rancúnies, amb enveges i tal, no. Que passes mals moments? Evidentment, vull dir, no soc de fusta. Però hi ha un moment que dius, a veure, aquí l'única que s'amargarà la vida seràs tu, no val la pena. I la veritat és que sí, amb tots les ombres, els llums i tot, però ara que faig balanç puc dir que he tingut molta sort també. Sort, he treballat molt i en horaris molt complicats
i amb molta gent a la contra, per dir-ho així, no? Perquè quan a vegades t'expresses i dius les coses no agrada. No? I jo peco de ser excessivament directa. Bueno, cadascú és com és. Però jo vull positivar-ho tot. Molt bé. El 2008 passes a presentar durant una temporada el mític programa Els Matins de Catalunya Ràdio, Correctíssim. substituint ni més ni menys que Antoni Bassas. Recordes com va anar que acabessis presentant Els Matins? Bueno, m'ho van proposar, em van dir, escolta, s'ha de fer, i ja està, i hora de plantilla, i em va dir, bueno, doncs et toca. I, bueno, però jo no ho vull fer, vaig estar ben bé 15 dies o 3 setmanes dient que no. I hi ha un moment que també t'adones que ja no pots dir més que no. Ja. No? Perquè, bueno, formes part també d'un equip i hi havia situacions bastant complicades. I vaig dir que, vale, doncs, davant les atxes, de mi, ja està. Consideres que ha estat una de les etapes més dures teves de ràdio? Sí, o què? ha estat durilla, ha estat bastant dura, perquè internament hi havia molta oposició, perquè l'Antoni havia fet molt forat, Clar, Antoni Bassas havia fet molt forat, estava fent un programa, allò que dèiem, segur que hi ha algú que en sap més que d'altres i va decidir que es volia canviar, no ho sé, això li hauria de preguntar a l'Antoni Bassas, i va ser un moment complicat, sí, va ser un moment complicat. També de país, no? Sí, de país. El que passa que, dit en positiu, em va permetre ser a les eleccions nord-americanes que va guanyar el Barack Obama, que sempre dius, ens va guanyar el Barack Obama, no? No com ara. No com ara, i bé. Molt bé. He llegit que vas rebre també moltes pressions polítiques. Per exemple, per decidir quins tertulians tenir al programa. Ja, És però així? això no és cap... que sembla que ara jo hagi descobert la sopa d'all i no he descobert cap sopa d'all. No, és veritat. És així? O sigui, els partits, clar que sí, els partits volen col·locar els Tenen seus... els seus interessos. Clar, tenen els seus interessos i més a la pública, on volen que les seves tesis, els seus claims, els seus missatges Sens dubte, sí. marquin l'agenda. I això no és res que sigui Però no marcià. creus que... Vull dir que no només passa a les públiques, Ja, també passa a les privades. dubte. Doncs ja està. Però no creus que d'alguna manera... No sé qui estava director en aquell moment. Estava el Sarsenedes o hi havia ja... No, el Sarsenedes estava... Sí. El Ramon Mateu. No, el Sarsenedes encara hi era. I no creus que d'alguna manera el director de l'emissora hauria com de exercir un paper com de protegir els seus treballadors d'aquestes pressions? Bueno, però també se'ls salten, Ja. Vull dir que ells paren molts cops, els directors i els caps d'informatius paren molts cops, perquè jo, per exemple, el cap de setmana ara, durant 8 temporades he pogut fer el que sigui, però això no vol dir que no hagin trucat al cap d'informatius per queixar-se d'alguna Ja. cosa. Però és ell el que para els cops i el director també. Però hi ha moltes vegades que quan veuen que el paracops no els hi fa cas, llavors salten i truquen directament, no?, a l'anchorman o a la persona que està fent el programa. I això ha passat ara, abans, i continuarà passant, diguéssim. Sí, sí. No, el meu no és un cas ni aïllat ni marcià. És així, passa així. Ja està. Molt bé. Després és que els hi compris, els tertulians, però bueno, Clar. ells ho intenten. Aquesta és l'altra. Bueno, No, és que si Sens no tindries dubte, totes clar. les tertúlies només d'un partit, Ah. perquè clar, les llistes són inacabables. Ah. El que hi ha. després d'aquell any al capdavant dels Matins, passes 2 anys allunyada dels micròfons, com a defensora de l'audiència i fent responsabilitat social corporativa. Imagino que deuries passar malament, no?, lluny dels micros? No, No? no. Vas Ho vaig sortir... vaig prendre com un... És a dir, ara no, jo soc molt... Ara no t'obsessiones, sí? No t'obsessiones. Ara toca fer una altra cosa, doncs fem una altra cosa. Vaig tenir l'oportunitat de treballar per la Marató, que vaig aprendre moltíssim, però sobretot de totes les prèvies, no del programa, sinó totes les prèvies, quan reuneixen a tots els afectats, quan parlen amb ells, quan els escolten, quan miren qui pot ser... Va ser espectacular. Com a defensora de l'audiència va ser una experiència també, perquè clar, hi ha gent que està molt grilladeta i escriu unes coses que dius, o unes trucades, però en canvi hi ha gent que és molt correcta i que a més t'ajuda, no?, a veure que realment hi ha coses que no les estem fent del tot bé. I bueno, són d'aquelles experiències que dius, doncs mira, m'ha agradat. Al final és una figura important, perquè és aquest feedback, no?, amb el públic directe que igual és això, tu estàs veient des d'un prisma i és molt difícil ficar-te a la pell d'una altra persona. I quan tu estàs fent un programa, quan es queixa algú, sempre es queixen, no? Perquè sempre sembla que tenen més ressols que es queixen que les persones que
probablement a vegades no estan molt d'acord amb tu, però que no t'escriuen per dir-te home, estic d'acord amb tu o mig d'acord amb tu. No? Aquests no tenen tanta visibilitat. En canvi, hi ha gent que està d'acord amb el que dius, amb el que penses, o amb la discussió que hi ha hagut. No t'escriu tothom, però el que es queixa o el que no li agrada, aquest és com bastant insistent en aquest aspecte. Hi ha gent que és molt correcta de dir, escolta, mira, jo no estic gens d'acord amb això que han dit avui, a més, crec que hi ha un viatge aquí de gènere o el que sigui. Però hi ha gent que és molt mal educada, com a tot arreu. No? I hi havia moments que deies, en sèrio, que hem de contestar això? Sí, s'ha de contestar tot. Ah, molt bé, doncs ja ho contestarem. T'he escoltat també explicar que quan estaves als matins teníeu d'alguna manera com comentaris de la gent que anava posant. Sí, comentaris no, insults. Insults, Sí. Jo crec que de les coses més mones que em van dir és indigent intel·lectual. Sempre ho explico perquè em va fer gràcia. Em vaig pensar, mira. Creus que... Però això és el mateix que passa a les xarxes amb els bots, no, sens dubte. L'anonimat és horrible. És horrorós, perquè, clar, jo ja fa molts anys que no... De l'experiència aquesta i d'altres, no contesto mai. Que si algú em critica o així, per privat, li demano que si en podem parlar, però en públic començar discussions, no, perquè se t'hi cola tothom que vol, i especialment els de l'extrema dreta, els de l'extrema esquerra, els del mig i els de no al mig, saps? No, fora. Estava pensant, creus que pel fet de ser dona, presentant o dirigint un programa així vas rebre més cops? Sí, evidentment. Però no només per servidora Neus Bonet, sinó perquè hi ha estudis també que demostren que arreu del món la credibilitat o els insults a les dones es multipliquen. Se n'han fet molts estudis. I si a més la dona és negra, per dir-ho així, doncs encara és pitjor. I els comentaris i el desprestigi és constant i continu. I si es dediquen a la informació esportiva, pitjor m'ho poses. No, però no aquí, almenys arreu del món. Per tant, n'hi ha multitud d'estudis d'aquests. Vull dir que referencien això, només pel fet de ser dona, els insults, a més, són ja de tipus molt personal. Horrible, sembla terrible. Sí, però és el que hi ha. És el que toca. Mira, volia parlar breument també de la teva etapa com a degana al Col·legi de Periodistes de Catalunya. Va ser-ho del 2014 al 2019. I sobre això et volia preguntar quines eren les tasques que havies de desenvolupar com a degana? Moltes. D'entrada, ser degà del col·legi o degana del Col·legi de Periodistes és la gestió permanent del conflicte, perquè és un col·legi on tothom necessita l'assessorament, la formació, l'aixopluc, el servei jurídic, perquè té un conflicte amb la seva empresa, perquè té conflictes econòmics, etc. I la veritat és que és gestionar tot. O sigui, ho has de gestionar tot. Des de controlar... A més, el col·legi té una cosa que no tothom semblava, temps enrere semblava no conèixer, que és que tots els quioscos del Passeig de Gràcia i el primer de Canaletes són del Col·legi de Periodistes i els gestionem nosaltres. Per tant, el col·legi té dues ànimes, una ànima de col·legi professional, però una ànima empresarial, perquè, clar, el personal dels quioscos és personal del col·legi. Wow. Per tant, aquí sempre hi ha doble feina, perquè ens entenguem. Que curiós, no?, que els quioscs de la... Bueno, perquè va ser una concessió de l'antiga associació de la premsa, que quan l'associació de la premsa es va convertir en el col·legi, ja hi anava com en el paquet. Sí. Del 2013 al 2024 has estat presentant l'informatiu Catalunya Migdia a Catalunya Ràdio. Sí. Consideres que ha estat una etapa una mica més tranquil·la dins de Catalunya Ràdio comparat amb altres moments de la teva trajectòria? Sí, diferent. I a més, com més gran et fas, també les coses, qualsevol miniconflicte, enfrontament, el relativitzes molt més. Tens més experiència i també has entrenat molt més el criteri, de manera que a l'hora de triar o decidir, que sempre és un problema, perquè home, jo amb això no obriria. Tothom té una opinió sobre amb què s'obriria l'informatiu o sobre amb què es tancaria l'informatiu. I està bé, perquè això enriqueix moltíssim. Però sí, etapa bastant més tranquil·la. I la del cap de setmana, el Catalunya Migdia cap de setmana, hi ha estat... Hem fet allò que a mi no m'ha agradat mai de dir és que la ràdio és una família de la ràdio. No, la família cadascú té la seva, la ràdio és una altra cosa. Però amb l'equip del cap de setmana sí que hem fet un pool d'amistat i hem trebat unes relacions molt personals. Sí. Estic molt contenta d'això. Que bé. Sí. Que bé, s'agraeix treballar en un entorn en què et sents reconegut, et sents estimat. I no només això, però que també ens hem discutit, ens hem barallat, ens hem enfadat, tot el que tu vulguis. Però clar, som un microcosmos, no? I més o menys
hi ha hagut gent que ha passat i se n'han hagut d'anar, lamentablement, en alguns casos que ens han dolgut moltíssim, però hem fet un pool, no? Hem fet un equip, un grup, que som els del cap de setmana, que clar, quan nosaltres entràvem a treballar que era divendres, per nosaltres era dilluns, i l'alegria de la gent quan ens veia, home, que bé, que és divendres! No, home, i està bé, ha estat molt bé. Trobaràs a faltar treballar amb aquesta gent o què? Sí, amb ells, l'equip del cap de setmana el trobaré molt a faltar. Els hi he dit, ho dic, i a més és veritat. Perquè ara mateix, el cap de setmana, no sé, avui m'he llevat i penso, bueno, avui ja no... Has posat la ràdio a veure què sonava? Avui no. No sé per què, però avui no. Expressament, sí. Sí, perquè vull saber com desconnecto, perquè si no encara estaries trucant i dient, home, però no. No. Una, no sóc tan important. Dos, ja s'espavilaran, que en saben prou. I tres, jo també necessito fer com una mica de tall. Sobre els informatius, volia preguntar-te, creus que hi ha alguna diferència entre preparar uns informatius al migdia amb altres franges horàries? Sí, perquè a primera hora és el que és immediat, el que ha passat a l'altra punta de món per canvi horari, el que està passant l'hora, el trànsit, etc. Al migdia ja és una mica més l'anàlisi de tot el que ha passat durant el matí, però la nit és la reflexió, ja no és tant donar-te la notícia perquè ja la saps, sinó donar-te les claus de per què aquella notícia ha passat, ha succeït, ha evolucionat, etc. Sí, els ritmes són molt diferents. Aviam, al juny vas ser elegida presidenta de Ràdio Associació de Catalunya. Estàs contenta pel càrrec o què? Sí, perquè és continuar investigant sobre els pioners de la ràdio, no? Que sempre penso, aquest giny, qui se'l va inventar, qui el va portar, i és molt apassionant la vida dels pioners, perquè ho van deixar tot, van hipotecar diners, família, salut, en molts casos, perquè van viure temps molt convulsos, perquè aquest giny, quan a l'Estat li va interessar, va fer així, com sol ser habitual, també, amb altres coses, i amb Telefònica va fer exactament el mateix, però veure que fa 100 anys hi havia uns enginyers que viatjaven per Europa i que ja van fer també les primeres proves de tele, jo volia saber qui eren, no? I amb la Marga Moles, que és la secretària tècnica de Ràdio Associació, doncs un bon dia ella, per omplir una pàgina web, va començar a buscar el mèrit de trobar tota aquesta informació és seu, innegablement, i la veritat és que quan el Jordi Margarit, que ja portava 24 anys de president, vam veure que els estatuts, i ella també volia com anar retirant-se, vaig presentar la candidatura i em van dir que sí. Això i poder organitzar els Premis Ràdio Associació, que són una manera de reconèixer el molt talent que hi ha fent ràdio en aquest país, no només a les grans cadenes i a la generalista, sinó també en el món local. Molt bé. Acabes de rebre fa molts pocs dies, fa 3 o 4 dies, no? El Premi Ofici de Periodista 2024, envoltada més d'un bon grapat de companys de professió, com el Jordi Basté, la Mònica Terribas o la Gemma Nierga, entre d'altres. Et fa il·lusió el premi? Molt. A més que ni en somnis m'hauria imaginat accedir a l'ofici de periodista. És, d'alguna manera, el reconeixement, no sé si el reconeixement, però que he pogut guanyar-me el respecte de molts dels meus companys. I això, per mi, és un orgull. És un orgull, a més, em fa estar de molts dies amb un dragon can emocional, perquè no m'ho esperava de cap de les maneres. I després el reconeixement, això, Toni Bassas, Josep Cuní, els meus companys al cap de setmana, brutal. Molt emocionada, molt. Hi ha un moment que tinc una amiga que em va dir, vas dient-lo d'agraïda, emocionada, i sembles la Lina Morgan. Una mica, no ho sé, però que sí, que emocionada i estic molt agraïda pel premi, només faltaria. Sí. Fa escassament 2 setmanes que t'has jubilat. Sí. Tenies ganes o què? Sí. Ja ho havia preparat, ja m'havia mentalitzat. També explico que aviat farà un any que el meu germà es va morir, no va arribar a complir els 68, i és una mica carpe diem, no? Vaig pensar, mira, ara tens salut, ha entrat a Catalunya Ràdio gent molt jove, molt potent, i que veus que hi ha relleu i que en tenen ganes, i penses, ja, saps? Aprofita i fes altres coses. I vaig agafar-lo de Ràdio Associació quan ja m'havia mentalitzat de que me n'aniria complert dels 65, sí, ja està.
L'altre dia em vaig trobar amb el Ramon Pellicer a la tele i em va dir, home, per què marxes? Aquí hi ha gent que en té 69. Jo no, el que vulgui continuar, que continuï. Jo ja... És veritat que l'horari també em pesava molt, ja està, i també ho he dit 1000 vegades. A quina hora entraves al cap de setmana? A les 3 de la matinada. A les Per 3. tant, el despertador sonava a la 1:30. Avui que no ha sonat el despertador a la 1:30, soc la persona més calmada, serena i feliç del món. És que després ja vas tot el cap de setmana fet un zombi, no? Sí, vas. És molt intens, són pocs dies, Ah. perquè la veritat és que també la resta de la setmana pots fer moltes coses, i la trampa també és aquesta. És a dir, fas moltes coses durant la setmana i quan ja no pots més te n'has d'anar a treballar. I que a vegades havies de compensar i dir, no, això no ho faré, o faré només un parell de coses, perquè si no arribes al cap de setmana, no? I és, o sigui, el teu manteniment, la teva feina és aquesta, no les altres. I com que a vegades t'enganxen, no, bueno, com que no treballes, per què no vens a moderar, per què no vens a fer, per què no... No. I ja està. A l'època de degana era això, Era estar tota la setmana el deganat i després anar-te'n a treballar. I això va durar anys. O sigui, vaig estar molts anys sense tenir un cap de setmana. I hi ha un moment que dius, ja està. M'heu explotat. Ja està. Escolta, més enllà de presidir Ràdio Associació de Catalunya, tens algun projecte en ment o què? No, de moment no en tinc cap. No. Presidir Ràdio Associació ja és feina. Volem continuar indagant en la vida dels pioners, organitzar els premis i el que vagi sorgint dintre de Ràdio Associació. Però no, de moment no tinc cap altre. Vull prendre'm les coses amb una miqueta de calma. Sí. No tens mono de micro. De moment no. A més, estic aquí davant no he tingut temps i només falta que em convidin a fer coses de tipus radiofònic que no, de moment no. De moment no. Això no vol dir que passi. Clar. Bueno, si passi ja trucaré. No? Vale, home, i tant. Socorro. Mira, per anar acabant aquesta part del programa, sempre ens agrada tancar amb dues preguntes. La primera és, com vas viure el confinament, Neus? Doncs jo no vaig estar confinada, perquè vaig anar a treballar cada cap de setmana. El que sí tinc molt gravades és les imatges d'una Barcelona, quan em venia a buscar el taxi, que no hi havia ningú, semblava un decorat de pel·lícula, de veritat, semblava un decorat. Feia molt respecte, molt, perquè és que no hi havia ningú. I encara un dia ens van parar els Mossos, vam haver d'ensenyar la documentació, que anàvem a treballar i que teníem el permís i tot, però hi havia... és que no hi havia ningú. I només una vegada, de la companyia de taxi amb què treballava jo, em van trucar i em van dir és que en tota l'àrea metropolitana només tenim 2 taxis. Wow. I clar, s'havia de portar metges, infermeres o gent que anàvem a treballar, que teníem la justificació de ser un servei públic. Per tant, sí que vaig viure el confinament entre setmana, perquè estaves a casa i podies sortir poquet, tot i que jo també tinc una mare a càrrec, semidependent, i per tant per poder anar a comprar a la farmàcia i tot això anaves amb els papers i cap problema, no ho vaig viure d'aquesta manera perquè vaig treballar tots els caps de setmana. I en el lloc de feina vas notar... Era molt diferent la dinàmica de treball? Les mascaretes ens van massacrar. És a dir, jo recordo... Micròfon i mascareta. Micròfon i mascareta i a més una FP2 perquè estàvem molt separats, treballant molt separats a les taules. I després sí que tinc molt record de companys amb els que he treballat durant anys que després del confinament, quan es van treure la mascareta, és com si hagués redescobert les seves faccions, perquè, clar, et tapava completament. I la incomoditat de respirar bé, et cansaves doblement fent un informatiu. I després aquelles inacabables compareixences amb tota aquella gent, amb la ferreteria, posada al damunt, i el president del govern, amb aquelles compareixences que duraven hores. Això recordo molt ingratament. Sí, en sèrio. Va, i l'última. Amb aquesta llarga trajectòria que tens professional, quina és la cosa de la que et sents més orgullosa que has fet? Si és que em pots triar una. Només una? O un parell, si vols. 3. Vinga, va. Els 3 premis que tinc, no? I que he rebut i que em fan... que d'alguna manera defineixen el que jo sempre he buscat de la meva carrera professional. Un, el Premi a Millor Professional de Ràdio Associació de Catalunya, perquè la radiostat és i serà la meva vida. El Premi Margarita Riviera al rigor periodístic, perquè he intentat sempre treballar amb el màxim rigor i honestedat de què he estat capaç. I l'ofici de periodista, perquè d'alguna manera he sabut o he pogut
guanyar-me el respecte dels meus companys i crec que això defineix el que sí que he volgut buscar a la meva carrera professional. Sempre he tingut molt clar que no volia trepitjar ningú per fer la meva vida professional. Molt bé, Neus. Va, doncs arribem a la part final del programa, vale? On t'hem demanat, Neus, que ens proposis una cançó i una notícia. Com a cançó has escollit In the Mood, de Glenn Miller, un clàssic del jazz. Sí. Per què és que aquesta cançó? Perquè era la sintonia que teníem quan fèiem la 13 en forma. I va ser els meus inicis a la ràdio a Barcelona. I en tinc molt bon record. De l'Albert Malla, de l'Alfons Bertran, del Sánchez, de tothom. I m'ho vaig passar molt bé. I cada vegada que sento aquestes notes, o vegades que tinc un moment allò de que no estàs molt bé, la busco a YouTube i la punxo perquè em dona vida. I m'agrada molt. És molt curiós com la música i també les olors, no? Et poden transportar en el temps. Jo les olors també, sobretot. És molt fort, de les olors, eh? Sí, és una de les coses... Bueno, això, els psicòlegs en teniu totes unes tesis fetes perquè és molt curiós, la veritat, no? És com és el de la Madalena de Proust, no? Bueno, és el mateix. I amb la música a mi em passa això. De la mateixa manera que mai més podré escoltar l'Stevie Wonder com me l'havia escoltat, perquè el dia del funeral del meu germà va sonar l'Stevie Wonder perquè ell n'era molt, molt fan. I ara és aquella cosa que ja l'associes directament a això. També és molt curiós. Paul Glenn Miller va ser els meus inicis el primer dia que estàs super nerviós i si ho faràs bé i no ho faràs bé i tot. I en canvi la sintonia acompanyava molt i pensava, bueno, sí, aquí sona el Glenn Miller, ja està. Endavant les atxes. No la vas escollir tu per això, no? No sé qui va ser, la veritat no en tinc ni idea. Però potser el Jordi Riba o potser l'Albert Malla mateix, allò de dir, home, si fem la 13 en forma i de fet en castellà la traducció del In the Mood és en forma, doncs clar, no ho havia pensat, molt de sentit. Sí, que tenia tot el sentit del món, sí. Molt bé, i la notícia que s'ha escollit és sobre l'accident que va haver a la central nuclear de Vandellòs. El 19 d'octubre de 1989 es va produir un incendi al reactor nuclear de la planta. Per sort, gràcies a la intervenció de tècnics i bombers, es va aconseguir extingir l'incendi evitant la fusió del nucli. Volia preguntar-te per què aquesta notícia. Perquè va ser una de les notícies que em van tenir collada com 2 dies sense haver anar a casa ni dormir ni res. Jo estava treballant a Catalunya Ràdio Tarragona. És el que deies, no? Que estaves fent aquella suplència a Tarragona. Exacte, i aplegàvem i allò, anem a aprendre alguna cosa, va. Hi havia el delegat, el Josep Sabater, i crec que també hi havia el Manel Franz, sí, si no recordo malament, bueno, i teníem un escàner de la policia per saber què passava, policia, Guàrdia Civil, bombers, amb les freqüències, per saber. Era il·legal, jo ho sé, però ho teníem, i tothom sabia que ho teníem. A Barcelona també, no només a Tarragona. I allò, hi ha hagut un incendi amb uns dipòsits de fuel a les portes de Vandellòs. Eren com 7:15 del vespre i no vaig sortir fins 2 dies després de l'emissora, perquè clar, o sigui, no ens en vam anar a fer piles aquella nit perquè això que deies, bombers, la ràpida intervenció, etc. Però va ser un accident gravíssim, molt greu. I ho recordo, a més, perquè hi havia gent que et deia agafarem el passaport i ens n'anem a la frontera. I la gent et deia, és que ni a la frontera. És que si això peta, Fukushima serà un xiste. He estat llegint bastant sobre l'accident i realment fa molta por, eh? Sí, fa molta por. No sé si és cert, però que per 3 graus no es va produir la fusió del nucli. 3 graus. Sí, no, vam estar al canto d'un duro. Això no s'explica gaire, però va ser així. I s'ha tapat molt, com passa quan ara mateix, no?, que venim de la desgràcia de la Dana, de no mesurar... Després et donaven explicacions de l'ESTIT, no, és que les gavines s'havien cagat en els sensors i no funcionaven, que dius, a veure un moment, no ho revisem això? O sigui, a mans de qui estem? Estem malmenats. Va ser molt greu, va ser gravíssim. Cablejat no ignífug, hi ha una sèrie de coses en una central nuclear. Increïbles. Per això. És d'aquelles coses que sempre recordaré i sempre quan hi ha alguna cosa penso, bueno, espero que els que hi ha ara tinguin... No, jo prefereixo 30.000 vegades més el que diuen, no, és que ara tots són avisos. Prefereixo més que m'avisin 40 vegades a que no em diguin què està passant, saps? L'opacitat informativa era brutal en aquella època, era molt bèstia. Hi ha una imatge que esglaia el cor de veure, d'aquests vídeos que corren per xarxes de la Dana, una dona que està amb l'aigua fins aquí, amb el mòbil a la mà i li arriba l'alerta de risc d'inundació.
Sí. Increïble, no? En ple segle XXI. Espero que, no? Que moltes coses hagin canviat en els protocols, però després veus de casos com aquests i veus que no. Que continuem estant a mans de polítics que no tenen en compte la ciutadania. I és així. No hi ha més paraules. Molt bé, doncs jo crec que és un bon lloc per deixar l'entrevista, què et sembla? Perfecte, Sí. molt bé. Escolta, a veure que encerti... Aquí està. Res, donar-te les gràcies per haver No, vingut. gràcies a Neus. vosaltres per convidar-me. Ha estat Només un faltaria. superplaer. Així no, mai em desenganxaré del micro. És culpa vostra. No, moltes Escolta, gràcies, de veritat. Hi ha sempre una última pregunta que fem ja sobre el descompte, que és, ara que has estat aquí una estoneta amb nosaltres i que, bueno, t'hem cuidat com hem pogut, a qui convidaries tu portant naps i cols? Qui creus que encaixaria? Un altre periodista, un artista, home, dona, no ho sé. El Sergi Pàmies. El Sergi Pàmies? Sí. A veure si ho aconseguiu. Estaria bé. Tu creus que li agradaria venir aquí o què? Jo crec que sí, Sí. per què no? Per què no? Saps a qui he estat intentant portar des del primer programa i no he pogut? El Quim Monzó. No fa res. El Quim Monzó va fer el batxiller amb mon pare i teníem molta amistat, però no sé ara, però durant molts anys no tenia mòbil i mon pare doncs, li va perdre el contacte. I l'únic vincle que tenien era el com es deia, el dibuixant aquest de l'avantguàrdia que va morir, el Toni Batllori. El Batllori. Toni Batllori era l'amic comú que tenia mon pare i el Quim Monzó. I des que no és a Batllori, mon pare diu, hòstia, és que li he portat contacte i mira, porto temps intentant... No fa res, perquè fins i tot, si no recordo malament, clar, se'l va convidar pels 40 anys de Catalunya Ràdio i crec que tampoc va venir. Vull dir que està... Bueno, són gent que han decidit que no volen. Igual jo d'aquí Totalment. un temps també dic, fins aquí ja està. No vols tenir més presència mediàtica o estar sempre, no? Jo em vaig tenir molta tristor el dia que va dir que deixava d'escriure la seva columna. Però és una decisió personal, que per més que no m'agradi o que em sàpiga greu, s'ha de respectar. Totalment. Molt bé, Neus, doncs escolta, moltíssimes gràcies. Gràcies a per haver vosaltres, vingut. repeteixo, de veritat. Que vagi molt bé. I a tu que has arribat fins aquí, doncs donar-te també les gràcies i recordar-te que si no ho has fet fins ara, doncs facis aquestes coses que s'ha de fer avui en dia, dona-li el botó de m'agrada i segueix-nos a les xarxes socials, vale? Vinga, va, fins la propera.